Vindràs a dinar amb mi o tens la intenció de continuar? Torturant-me amb la teva absència, dona de color trufat. Vestida de festa, amb carbonet inca, si no vens ets verí, si vens tu m'enverino jo, si vens tu m'enverino jo. Que m'emportes al cel teu i meu, i el pes dels petons teus i meus. 150 metres o 24 hores lliscarem fred